Hola nois i noies i benvinguts a l'últim vídeo de la setmana per practicar el càlcul mental. Vinga, us recordo, primer de tot, que les operacions les hem d'intentar resoldre mentalment i, en segon lloc, que si necessiteu parar el vídeo quan jo dic penso, preparo i paro, el pareu per si necessiteu més temps per resoldre l'operació. D'acord? Vinga, doncs comencem amb la primera. 2,4 per 10. Repeteixo. 2,4 per 10. Penso, preparo i paro i mostro. I en aquest cas el resultat, la coma l'hem de moure un espai cap a la dreta, per tant, dona 24. Segona operació. 240 dividit entre 100. 240 dividit entre 100. Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas, al ser una divisió, la coma l'hem de moure cap a l'esquerra. Per tant, el resultat és 2,4. Seguim. Tercera operació. 2,4 per 100. 2,4 per 100. Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas, la coma, com que estem multiplicant, l'hem de moure dos espais cap a la dreta, per tant el resultat és 240. Seguim. Següent. 10 per 3,6. 10 per 3,6. Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas, el resultat, hem de moure un espai, la coma, cap a la dreta i és 36. Última operació de càlcul mental. 20 per 3,6. Repeteixo. 20 per 3,6. Penso, preparo i paro i mostro. I l'últim resultat és 72. Molt bé. Ara anem a pels problemes. Primer problema oral. Quants quarts d'hora hi ha en 5 hores? Quants quarts d'hora hi ha en 5 hores? Penso, preparo i paro i mostro. En aquest cas, en 5 hores, nosaltres tenim 20 quarts d'hora. Segon problema. Quantes rodes tenen 2 motos i 5 cotxes? Quantes rodes tenen 2 motos i 5 cotxes? Penso, preparo i paro i mostro. En total tenim 24.
rodes. Vinga, anem a per l'últim. Últim problema. De les 1.000 peces que té un trencaclosques, només n'he col·locat una quarta part. Quantes peces he col·locat? De les 1.000 peces que té un trencaclosques, només n'he col·locat una quarta part. Quantes peces he col·locat? Penso, preparo i paro i mostro. Doncs en total he col·locat 250 peces. Genial, nois i noies. Doncs fins aquí la pràctica d'aquesta setmana. La setmana que ve tornarem a tenir 4 vídeos per poder fer cada dia que tenim matemàtiques i practicar el càlcul mental i problemes orals. Espero que us hagi sortit superbé, que a poc tornem a agafar una mica aquesta velocitat que teníem de càlcul mental i ens veiem pròximament. Adeu!